és evident que en aquests moments estem passant un mal moment segurament a casa nostra amb el tema de les infeccions, però també, per altra banda, no s'ha fet una prohibició, sinó en tot cas una recomanació, i no el govern, sinó una persona del govern. Entenem que, igual que va succeir l'any passat, els francesos és un client molt important per nosaltres i esperem que els francesos baixin, perquè d'alguna manera ells el que volen és fer vacances i baixar cap a la Costa Daurada.